Catalans, catalanes, elèctriques, que esteu fotent l'agost amb el gener. El proper diumenge seré a TV3 amb el programa Jo Pregunto. Allà respondré en directe a les preguntes que em faran un grup de ciutadans. I per què ho faig? Doncs perquè vull que descobriu la personeta que hi ha sota aquesta tofa. Per anar entrenant he baixat a la plaça Sant Jaume i he agafat 3 persones a l'atzar perquè em facin algunes preguntes. Ei, sisplau, passeu, per favor. Són aquests. Recordeu que podeu preguntar el que vulgueu, eh? Estic a la vostra entera disposició. El primer, sisplau, bona nit. Bona nit, president. Bona nit. Bé, jo volia preguntar... 2,15 €. Com? Ah, no anaves a preguntar quant val un bitllet de metro? Perdó, és que m'ho havia preparat, eh? Perquè la pregunta no m'eixampés amb els pijats al ventre, com el Zapatero. Perdona, endavant, digues. No, és que jo volia preguntar-li una altra cosa. Val, perdona, sí. Si hi ha eleccions, de veritat que no es presentarà? Això vols preguntar? Vull dir, però que no va quedar clar. No em presento. És que ja no sé com dir-ho, vull dir, és que em repeteixo més que un xuxu d'alli oli. Noi, pregunta'm pel procés, que estàs a TV3! Ja, no, és que jo el que vull saber és... Prou. Una pregunta per torn, saps? Vull dir, gràcies. Següent. Bona nit, president. Bona nit. Jo em pregunto... Bé, és que, de fet, em pregunto el mateix, per què no es presentarà? Ha! Ai, recoi, però, de debò... Tan difícil és t'entendre? No em presento perquè no vull. Però què passa, que no us interessa cap altre tema, o què? Sí, a mi, jo tinc una pregunta sobre sanitat. Ah, perfecte. Gràcies. Endavant. Sí, miri, l'altre dia vaig portar la meva mare a urgències i vam esperar 6 hores perquè ens atenguessin. O sigui, és una vergonya com està la sanitat i no hi ha dret a que seguim patint les retallades d'aquesta manera. Completament d'acord. La culpa és de Madrid. Total, que mentre esperàvem a urgències, doncs vaig tenir molta estona per pensar i em vaig preguntar... I en Puigdemont, per què no es presenta? Fora. Vinga, tots fora. Va, fora. Gràcies per venir, records a casa, adéu-siau. Vinga, va, fora. Foteu el camp. Sembla que m'ho repensaré i no aniré pas al programa aquest. Millor me'n vaig a la Riera, que allà segur que no m'emprenyen amb el tema aquest de la candidatura. President! Obre! Vinga, ja! Què tal? Què tal? Bona nit. Encantada, molt bé. Què dius? No, doncs... No, és que he llegit que no es presenta. Com és això? Cony de voladeres. Ei, per cert, el Toni Soler és per aquí? És que encara em deu peles de com vam fer 7 de nit.